Hola, matestuberos! Avui anem a veure les equacions amb canvi de variable. Quan s'utilitza el canvi de variable? Doncs quan hem de resoldre una equació que és molt complicada de resoldre sense fer cap canvi. Veieu? Tenim aquí 9 elevat a 2x. Com resolem això? És molt complicat. Però fixeu-vos que aquesta equació d'aquí la podem reescriure d'aquesta manera. 9 elevat a x per 2 menys 3 per 9 elevat a x més 2. Veieu que aquest 9 elevat a x és comú en els dos casos. Llavors què fem? Ens inventem una variable, la que nosaltres vulguem, per exemple, en aquest cas, t igual a 9 elevat a x, i ara, allà on tinguem 9 elevat a x, escriurem una t. Llavors, veieu, aquest 9 elevat a x canvia per t. I ens queda t al quadrat, menys 3 per t més 2. Si us fixeu, ara queda una equació molt més senzilla de resoldre. És una equació de segon grau, no? Que, arribats en aquest punt, és aplicar la fórmula per resoldre l'equació de segon grau i substituir dades. Doncs 3, no? Perquè menys per menys és més, 3 més menys l'arrel de 3 al quadrat menys 4 per 2. He posat 3 al quadrat perquè és el mateix que dir menys 3 al quadrat. I fixeu-vos que ens queda 3 més menys 1 entre 2. I ens queden dues possibles solucions, 2 o 1. Però això no són les solucions de la nostra equació, ja que això és la solució de la t. Hem de recordar que t li havíem dit que era igual a 9 elevat a x. Llavors ara hem de desfer aquest canvi i tindrem dues alternatives, no? Que la t valgui 2 o que la t valgui 1. 2 és igual a 9 elevat a x i ara hem de desfer aquest canvi. Com aïllem la x d'aquí? Doncs en les propietats logarítmiques. Hi ha una propietat que diu que el logaritme en base c de c elevat a x és igual a x. I el que farem és utilitzar aquesta propietat aquí. Llavors, el logaritme en base 9 de 2 serà igual a x. Què hem fet? Aplicar logaritmes en els dos costats. El logaritme en base 9 de 9 a la x serà igual a x. I això és el que hem fet. Apliquem el logaritme als dos costats i ens queda que x és igual al logaritme en base 9 de 2. I si ho fem per l'altra alternativa, que és l'1, ens queda que x és igual al logaritme en base 9 de 1.